Bueno. Yo tengo las preguntas, ¿eh? Ya, Pepe, pues. Yo tengo las preguntas. Yo tengo una pregunta sobre el tema de l'Ajuntament Vell de l'ascensor. Que vull saber com està el pinglau. Que l'obra es va certificar sense estar acabat. Per què? Mira, això és una de les preguntes o documentació que vaig demanar el dia 14 de gener, que encara està a l'aire, perquè vosaltres ho vegueu. Aquesta documentació penso que ja la teníeu, perquè ell me'n va donar una carpeta en la que estava ahir, però no tenia l'ordre de donar-me. I pot ser que ella t'ho pugui dir, perquè ella sí que ho deguera veure en el seu dia, el tema de... No, però aquesta carpeta jo la vaig tornar a Imma, que sí que t'ho tornara. Però... Ah, estava allà la carpeta i no ho havia mirat. Sí, i el tècnic va fer, o vaig veure alguna documentació, perquè jo el que et vaig preguntar o et vaig demanar al seu dia és per a que tu ho vegueres, perquè tot això eren coses, motivacions de l'emoció, en la que no eren correctes i no eren veritats. Això era una de les coses que vosaltres dieu en el tema de l'emoció. Tu desmentis-me, va. Dime que no és veritat, això. Però no és veritat el que... Que vam certificar l'obra sense estar acabat. Que l'obra està acabat. Que l'obra està acabat i l'ascensor no va? I la... Bueno, falta... Ai! Ja la tenim! Ei, Pepe... Per què no certificaves a mi l'obra de dimarts quan tancarem 30.000 euros? I em vaig enviar una carta amenaçant-me que si no l'acabava la setmana no llevava. El del col·legi. Eh? I ell certifica que s'està acabat. El del col·legi. Era que este senyor tenia la batista i tenia eleccions. Bueno, senyores. No, senyores. Jo en tinc gran. Perdoneu a tots. Claro que sí. Pues en tinc quasi dos preguntes. En el 2009 vam inaugurar el col·legi nou. Encara no s'ha posat en funcionament el... Tu vas fer el que va donar la gana. És que... Ha certificat als amigos, ha certificat sense estar l'obra que va en diners públics. Tu saps que això és denunciar el que s'ha dit. Jo sí. Què fa? Què fa? Què fa? Demostra-me. Que consta en acta... Demostra-me. Ja està bé. El col·legi va funcionar de fet, va ser sol parat. Ja està bé. Ja està bé. Ja està bé. No, accepta que m'hi fes una altra. Accepta que m'hi fes una altra. Ara... Senyores, salta la sessió. Ara que tinc dos preguntes per fer. Però... No? Que vols anar? No, que vols. Ahora están con plenos acá, ¿qué pasa? ¿Qué pasa?